Tothom l'ha vist el que l'està patant al Raül? Sí. No, jo no. Vinga, qui li toca? Va, Anna. Què era el Rosini? Què era? Ai, on està? Ah, no, no són els pollets. Són els ànecs. Pato. Hola. Vinga, Laia. Molt bé! Quina casualitat, no? Perquè no havien sortit, l'elefant. Mira. Marc, no ve... Carla, tira enrere perquè no veuen els nens. És un... Vinga. Un Bambi. Oh, el gat. Vinga, Sagar. Sí. És veritat, que aquest Sofia ha sortit moltes vegades. A veure, a veure. Ha sortit 3, 2. Oh. Vinga, David. Un peix era. Oso panda. A veure. No, Pau, l'has d'ensenyar, que els altres ho vegin. Lucas. Sí, no l'has dit. Oh! Que ja havia sortit la parella. Jo ja sé on és l'altre peix. Vinga, Jana, toca. Ui! Per què li dius Joaquim? Cuidado quan trepitges, Jan? Vinga. Vinga, Ivan.